Aquesta ha estat l'ovació que encara continua per part d'altres esportistes dels Paralímpics que seguiran des de la graderia les incidències d'aquest Barça-Madrid. Dèiem, hem pogut escoltar l'emocionada ovació del Camp Nou als esportistes de la delegació de la representació espanyola que ja han aconseguit alguna medalla en aquests Jocs Paralímpics de Barcelona 92. I ja tornem a tenir en imatge l'alineació que presenta avui el Barça de sortida davant del Madrid. Amb el número 1 Subisarreta, amb el 2 Ferrer, amb el 3 Guardiola, amb el número 4 Koeman, amb el 5 Juan Carlos, amb el número 6 Vaquero, amb el 7 Eusebio, amb el número 8 Stoichkov, amb el 9 Laudrup, amb el 10 Nadal i amb l'11 Begiristain. Aquest serà l'11 de sortida del Futbol Club Barcelona. A la banqueta, Pablo, Busquets, Amor amb el 14, Vitgem el número 15 i amb el número 16, Jon Andoni Goicoechea, l'entrenador del Futbol Club Barcelona, Johan Cruyff. Pel que fa al Real Madrid, jugarà amb aquest 11 titular, amb el número 1 Jaro, amb el 2 Rocha, amb el 3 Lassa, amb el 4 Nando, amb el 5 Sanchís, amb el 6 Hierro, amb el 7 Butragueño, amb el 8 Mitchell, amb el número 9 Zamorano, amb el 10 Prosinecki i amb el número 11 Llorente. Benito Floro serà a la banqueta, al costat de Chendo, Juanmi, Toril, Alfonso i Luis Enrique. L'àrbitre del partit, ja el coneixen vostès, és el col·legiat andalús Antonio Jesús López Nieto. El partit començarà d'aquí a molt poc. La presència de VIPs, de personatges destacats de la vida social, política, cultural catalana i barcelonina, i el gran absent, Jon Andoni Goicoechea, que semblava tenir tots els números de la rifa per formar part de l'11 titular que avui havia de sortir a jugar contra el Madrid i que en canvi s'ha caigut sorprenentment d'aquesta alineació. Altres suplents, l'holandès Richard Vitgem, l'aragonès Pablo Alfaro, l'estadi que ja s'està quedant petit, Charlie Reixac, tranquil, flamàtic com sempre, al costat d'Àngel Mur, adreçant-se cap a les banquetes, i anem a parlar amb el gran absent, amb l'home que s'ha caigut de l'alineació, Jon Andoni Goicoechea. Hi ha que suposar que avui Goico estarà trist per no sortir de titular, i més perquè estava a totes les travesses perquè sortís amb el número 7. Hombre, en principio la verdad que venía convocado y hombre, tenía más esperanzas que otros días, pero bueno, yo creo que el planteamiento del partido pues lo ha creído conveniente así y bueno, ya habrá otras oportunidades. Quin és l'ambient que respira en aquests instants abans del partit? Hombre, el ambiente es bueno, está el equipo con ganas y bueno, vamos a salir a por todas, vamos. Vostè sortirà a la segona meitat. Hombre, me gustaría. Pràcticament segur, Jon Andoni Goicoechea sortirà a la segona meitat. Ens ho ha avançat el mateix Goicoechea, el propi interessat, quan, atenció, es disposa a sortir d'aquí uns moments a la gespa al Madrid, quan es dibuixa a la graderia del Gol Nord aquest mosaic amb la senyera catalana i també amb la senyera blaugrana del Barça. És a punt d'escoltar-se ja la tradicional xiulada al Madrid quan l'equip blanc salta al terreny de joc del Camp Nou. Aquí veiem el capità madridista fins a aquesta temporada, Chendo. Avui Chendo serà absent de l'alineació, no serà el capità, i aquí veiem ja els integrants de l'equip titular del Madrid. Hem vist a Nando parlant amb un dels encarregats, concretament l'amic Ibars, del material del Futbol Club Barcelona. El soroll dels tacs i la xiulada al Madrid. Els seus companys, són les últimes consignes entre els jugadors del Barça quan sonen les notes de l'himne del cant del Barça.
Camp Nou per presenciar aquest Barça-Madrid. Aquí tenim Nando, que avui es veurà les cares davant dels que han estat durant 2 temporades els seus companys en el Futbol Club Barcelona. 2 temporades que han estat triomfants pel Barça, ja que Nando en el Barcelona ha arribat a guanyar 2 lligues i també ni més ni menys que una Copa d'Europa. Amb aquesta pilota jugarà el primer partit de Lliga. El Barça que ve de guanyar la Lliga i la Copa d'Europa la temporada passada, una temporada que va acabar en blanc pel que fa als títols per l'equip del Madrid, quan hem vist ja els capitans dels 2 equips, Zubizarreta i Sanchís, fent el sorteig de camp. S'anuncia ara per la megafonia l'alineació del Barcelona, que és celebrada pels seguidors de l'equip blaugrana, és corejada per les més de 100.000 persones que s'apleguen avui a l'estadi. Tot i que s'havia dit que estaven exhaurides les entrades, veiem alguns clars, especialment pel que fa a les localitats de seient de la tercera graderia, la graderia més alta. Són localitats d'abonament que no es venen com a entrada. Hi ha 17.000 entrades a la venda. Es calcula que avui s'hauran recaptat 150 milions de pessetes i hi ha, efectivament, aquests clars. Atenció, que és a punt de començar el partit. Farà la sacada inicial al Madrid. Hi ha una novetat, no juga Rocha. Atenció a aquest canvi d'última hora en el Madrid. S'ha ressentit en l'escalfament i podem veure que la seva posició l'ocupa Chendo. Efectivament, veiem Chendo jugant de central. Chendo és a l'equip. Ha caigut de l'equip el brasiler Ricardo Rocha, que havia estat dubte fins a última hora. S'havia anunciat la seva presència a l'11 titular, però finalment el brasiler Ricardo Rocha no juga en l'equip de sortida del Madrid. Sí que ho fa Chendo, tot i que Chendo no du el braçalet de capità i la capitania és, com hem pogut veure, per Sanchís. Atenció a la centrada de Mitchell directament a les mans de Zubizarreta. Ha estat la primera acció d'atac del partit, protagonitzada pel Madrid, que recupera la pilota. Aquest és Hierro. Hierro entrat per Stoichkov. Hi ha hagut falta del davanter búlgar del Barcelona. Tret ràpidament la falta al Madrid. Juga Lassa, que fa una passada en profunditat, buscant l'entrada per la banda esquerra de Llorente. Ha estat molt atenta a la defensa del Barcelona i finalment la pilota ha arribat a les mans de Zubizarreta. Aquí veiem la banqueta del Barça quan toca la pilota Guardiola cap a Juan Carlos. Vaquero combinant amb Albert Ferrer, ja jugant a terreny del Madrid. Eusebio com a fals d'extrem, fa la passada cap a Stoichkov. Posició correcta del búlgar. Atenció, Stoichkov, que ha caigut davant l'entrada de Nando i és falta favorable al Barcelona. Falta favorable al Barça per l'entrada de Nando sobre Risto Stoichkov. Havia deixat el búlgar, com aquí podran veure, clavat el jugador Sevilla del Madrid, i s'ha produït aquesta falta que pica Eusebio. Cop de cap a l'interior de l'àrea de la defensa madridista. Guardiola obrint cap a Laudrup. Ha pogut evitar el danès al fora de banda. Toca Chiqui cap a Laudrup. Bona passada per Stoichkov. Stoichkov surt Haro. Ha sortit Haro i ha atrapat la pilota. Era molt bona la passada de Laudrup per Stoichkov, però ha estat també atent Haro a controlar la pilota. Stoichkov s'ha fet mal quan ha servit Haro. Aquí tenim la jugada repetida, posant la cama, tot i que Haro ja tenia la pilota al davanter del Barcelona. Aquí veiem novament repetida la topada entre Haro
i Stoichkov, i possiblement el cop que s'han dut al cap. Stoichkov ha estat més per la seva caiguda a terra quan s'haurà copejat el cap amb la gespa que no pas per haver topat amb el porter del Madrid. Atenció que el Barça ja ha superat en 2 ocasions, com ara ho intenta fer una altra vegada amb certa comoditat quan hi ha aquesta sortida de Haro amb el cap. La defensa en línia al Madrid. El Barça està superant bé la defensa en línia al Madrid. Hi ha falta ara de Laudrup sobre Chendo. Johan Cruyff que treu el cap de la banqueta del Barcelona. Traurà la falta Sanchís, que aquesta temporada estrena de marcació. Jugant de lateral dret. El capità del Madrid buscava el cap de Zamorano, que s'ha quedat sense la bota. Atenció, aquesta errada d'Eusebio. L'ha aprofitada Llorente per fer la rematada a les mans de Zubizarreta. S'ha quedat sense bota Zamorano. Se l'està lligant ara en el terreny de joc. Aquí ho poden veure. Era la bota del peu esquerre que havia perdut el xilè. Un dels fitxatges, una de les novetats del Madrid d'aquesta temporada. L'exjugador del Sevilla, passada cap a Stoichkov, que torna a trencar la defensa del Madrid. Stoichkov cap a Vaquero! Gol de Vaquero! Minut 4 i el Barça ja mullat! Minut 4 i el Barça ja mullat! Minut 4, el Barça guanya 1-0 davant del Madrid. Vaquero acaba de sorprendre, acaba de batre Haro. Perfecte Ferrer, trencant perfectament el fora de joc al Barcelona. Centre de Stoichkov i el cop de cap magistral de Vaquero al fons de la porteria del Madrid. Barça 1, Madrid 0, minut 4 a l'estadi, primera jornada del campionat de Lliga. Mari Vaquero, la temporada passada, recordem, en va marcar 11. Avui ha començat ben aviat la Lliga, marcant un gol contra el Madrid de cap espectacular. Sensacional la rematada en planxa de Vaquero, que en el minut 4 ha permès al Barcelona avançar-se en el marcador. Ja deien que la defensa del Madrid era la línia més feble de l'equip de Benito Floro, que aquesta defensa en línia estava fent aigües. I certament el Barça l'està trencant amb molta facilitat. Atenció que José Mari Vaquero s'ha fet mal a l'espatlla en la seva rematada i podria tindre problemes per continuar sobre el terreny de joc. Hem vist aquí el gest de dolor de José Mari Vaquero. Escalfa Guillermo Mor. Com Mor. ens indicava Joan Patsi des de la zona de banqueta, descalfant efectivament Guillermo Mor. Esperem que no sigui res important aquestes molèsties de Vaquero. Errada de Nando, però ja hi havia fora de joc de Risto Stoichkov. La defensa és una de les zones més criticades del Real Madrid aquesta pretemporada. De 9 partits ha encaixat 13 gols. Aquest és un dels mals que ha de patir l'equip de Benito Floro. Dels 13 gols, 3 vaselines espectaculars. Un resultat definitiu a segona divisió. El primer partit d'aquesta temporada, el Barça B ha empatat amb el Valladolid a un gol. Jugava en atac al Madrid, ha robat aquesta pilota Ferrer, combinant bé el Barça. Vaquero, que fa la impressió d'estar recuperat ja del seu cop, de les seves molèsties a l'espatlla, quan ara Ronald Koeman ha fet falta sobre Llorente. L'àrbitre López Nieto ha marcat la falta de Koeman per la seva entrada sobre Paco Llorente. I atenció al llançament d'aquesta falta, perquè el Madrid té diverses jugades d'estratègia, l'equip de Floro, en accions, en jugades a pilota parada. Molt a prop de la pilota Lassa també Prosinecki, colpejarà la pilota al croat, cop de cap de Nadal, que s'encarrega del marcatge de Zamorano en les jugades a pilota parada. És molt perillós Zamorano per Ali, per això Johan Cruyff li ha assignat aquesta tasca, aquesta funció a Miquel Àngel Nadal, un autèntic especialista en el joc aeri. Prosinecki amb Koeman, deixa passar molt bé la pilota l'holandès, i aquesta acaba sortint fora de porteria, favorable al Futbol Club Barcelona, que guanya per 1-0 quan hem arribat ja al minut 7 i mig.
7 minuts amb 40 segons. Al Camp Nou el Barça guanyant per 1-0 amb gol marcat per José Mari Vaquero al minut 4. És Ferrer cap a Vaquero, l'autor del gol. Nadal amb Ferrer. Koeman cap a Juan Carlos. Aguantant la pilota. El Barcelona no pressiona insistentment el Madrid, ho fa d'una forma bastant feble. Espera el rival en el seu propi terreny de joc. Guardiola obrint cap a Laudrup, cop de cap del danès, tot l'avantatge és per Sanchís. Sanchís s'ha dit cap a Nando, perdó, per Mitchell. Aquest és Hierro. Hierro que està jugant en una demarcació més endarrerida respecte a la que ocupava la temporada passada, on va ser el màxim golejador del seu equip. Prosinecki no té aquí passar la pilota al croat, un home a qui se l'acusa d'un excés d'individualisme. La centrada a Lassa, molt tancada a les mans de Zubizarreta. Ha estat molt segur Zubizarreta en la seva intervenció. Quan combina Ferrer amb Guardiola, els dos medalles d'or del Barcelona en els Jocs Olímpics del 92. I la pilota ha acabat a les mans del porter Jaro, que fa el servei de porta amb la cama esquerra, llarg cap al camp del Barça, on toca amb el cap Koeman, lluitant amb Zamorano. L'àrbitre López Nieto diu que Koeman s'ha recolzat de l'espatlla de Zamorano i és falta favorable al Madrid. Aquí veiem des de l'angle invers el gol marcat per Vaquero. Quan juga Prosinecki. Prosinecki cap a Lassa. Molt avançat el defensa basc del Madrid, fa la centrada. Cop de cap de Zamorano, Zubizarreta, corna. El cop de cap esplèndid de Zamorano. L'ha desviat molt bé Zubizarreta, corna. És el primer corna del partit, arriba al minut 10 de la primera part. És favorable al Real Madrid. Aquí en tenen el cop de cap de Zamorano. Espectacular. La centrada precisa de Mikel Lassa i el salt impecable de Zamorano, desviant la pilota. Zubizarreta, corna. Ens recorda molt i molt a Santillana, Zamorano. Ens recorda molt i molt el jugador xilè, aquell esplèndid davant de centre que va tenir el Madrid a la dècada dels 70 i també en els primers anys del 80, que era Carlos Alonso Santillana. Farà el servei del corna Prosinecki, ja ha fet el gest als seus companys per donar-los el senyal d'on traurà el corna. La rematada ha estat de Mitchell, molt desviada. El rostre seriós, com sempre, de Benito Floro. És un home que no s'expressa gaire a la banqueta, l'entrenador del Madrid. Però tampoc perd els nervis. Avui ha entrat al Camp Nou xiulant, amb una tranquil·litat increïble. Impertèrrit sempre Benito Floro. Ha de tenir, tal com està la situació del Madrid, els nervis molt controlats l'entrenador. Quan ara Laudrup ha estat objecte d'aquesta clara falta. Atenció Koeman. Atenció Koeman, que més o menys des d'aquí va estripar la porteria del Madrid la temporada passada. Ha rebut una forta topada Michael Laudrup quan el danès es disposava a controlar la pilota. Aquí ho tornem a veure. Déu-n'hi-do la trompada de Lassa. Des de la banqueta reclamava ràpidament la falta sobre Michael Laudrup. És la segona falta que han comès els jugadors del Madrid per 3 faltes que han fet fins ara els homes de Johan Cruyff. Surt una altra vegada Scalfamor davant dels problemes físics que pugui tenir Michael Laudrup. Johan Cruyff ha ordenat a Guillermo Amor que torni a escalfar la banda. I un cop més el Barça, que trencava la defensa en línia del Madrid. Insistim al seu punt més feble, com ja ha demostrat aquesta pretemporada. Atenció, Ronald Koeman, també Laudrup molt a prop de la pilota.
una variant, dos homes que tapen la trajectòria de la pilota. 41 segons de temps perdut fins ara. Atenció a aquest nou sistema que utilitza el Barça, els llançaments de les faltes, aquesta nova tàctica. Stoichkov i Vaquero tapen la pilota. Koeman contra la barrera. Ha deixat estabornit un home del Madrid, Koeman. Li ha fet mal. És el primer corna favorable al Futbol Club Barcelona, però Déu-n'hi-do xuta Koeman. Koeman ha deixat plegat un home del Madrid, és l'assa. Diríem que és Chendo. Encara que la pilota sembla que ha tocat a la cama del jugador. Sí, però amb una potència tan brutal És Chendo, que li ha efectivament. desfet el turmell. Chendo, que és l'únic home que surt amb velocitat de la defensa, de la tanca defensiva, Ha quedat plegat. i el cop ha estat tan brutal que Chendo ha quedat plegat, efectivament. I el massatgista del Real Madrid, que sembla que fa senyals al metge perquè potser no podrà continuar Chendo sobre el terreny de joc. Chendo, que Surt a escalfar Villarroya. ha entrat a última hora en l'alineació, ja que s'havia anunciat el nom de Rocha. S'ha caigut el brasiler de l'11 del Madrid. Ha entrat Chendo. I de moment el defensa madridista, després de rebre l'impacte del xut de Ronald Koeman, podria sortir del terreny de joc. Sembla, però, que Chendo ja s'ha recuperat. S'ha tret el córner, la pilota ha estat desviada per Llorente. I és un nou córner favorable al Barcelona. Aquí tenim a Vaquero, l'autor amb el seu esplèndid cop de cap, amb la seva rematada en planxa de l'únic gol que hi ha fins ara en el marcador. Quan som a punt d'arribar al minut 15 de partit, el Barça guanya per 1-0 davant del Madrid al Camp Nou en el primer partit de Lliga. Ha tret el córner, Stoichkov s'ha llançat en planxa, Vaquero, ha pogut tocar però ara Koeman cap a Guardiola, s'avança tota la defensa del Madrid. Ferrer fica molt bé cap a Nadal i Jaro. Ha pogut desviar la pilota Jaro, Stoichkov que fa la centrada, Nadal, Jaro, ha pogut salvar Jaro, el que semblava ja el segon gol del Barcelona. Desconcerta la defensa del Madrid, que fa aigües per tot arreu quan hi ha aquesta forta entrada sobre Vaquero a càrrec de Nando. I una altra vegada Chendo lesionat. L'intent de Chendo de rebutjar la pilota després que Jaro hagi pogut desviar. Aquí tenen la jugada repetida. La rematada de Nadal. Jaro que la toca, Chendo que salta, que rep la trompada de Nando. Ha quedat pràcticament plegat. Una vegada més, Jaro. I Nando que xuta el peu ja castigat anteriorment de Chendo. Molt malmès Chendo en el partit d'avui. Hem pogut veure les protestes de Johan Cruyff per l'entrada de Nando sobre Vaquero. I la llitera que surt a buscar Chendo. Atenció que entrarà Luis Enrique per substituir Chendo. Substitució d'un defensa per un davanter. Som ja en el minut 16 amb 50 segons, el Barça que guanya per 1-0, però que acaba de tenir ara una esplèndida oportunitat per haver marcat el segon gol. Està creant molt de perill el Barça en aquest inici de partit. Està sabent trencar perfectament la defensa en línia del Madrid. Ens acostem ja als 3 minuts de temps perdut fins ara per atendre el lesionat Chendo, que haurà de deixar llitera al terreny de joc. Aquí veiem el defensa del Madrid, Chendo, acompanyat pel metge de l'equip, el doctor Herrador. El rostre de dolor del brau defensa madridista de Miguel Portland, Chendo. I el Madrid que es queda sense un dels seus millors
homes en defensa. Un dels seus homes més importants la temporada anterior, sens dubte. Se la juga Floro amb l'entrada Doctor, de què Luis tiene? Enrique. Se la juga Floro amb l'entrada de Luis Enrique per Chendo, un davanter per un defensa, i atenció al llançament de Koeman. Ha picat Chiqui, entrava Stoichkov a la rematada. A punt ha estat Chiqui de sorprendre la defensa del Madrid. Quan ara el senyor López Nieto ha marcat falta favorable a l'equip madridista. Aquí tenim Risto Stoichkov, que a punt ha estat d'engaltar aquesta pilota, que d'haver-la colpejat segurament hagués acabat al fons de la porteria madridista. Una de les novetats d'aquesta lliga, una jugada assajada a la sortida d'una falta per part del Futbol Club Barcelona. Llorente actuarà de lateral dret de la defensa del Real Madrid. Sanchís passa al centre. Ha retocat tota la seva defensa al Madrid amb el canvi introduït per Benito Floro. Paco Llorente jugant de lateral dret i torna Sanchís a la seva posició de central. Atenció Juan Carlos, que treu bé aquesta pilota. La recupera pel Madrid Llorente, jugant cap a Prosinecki. El pressiona Guardiola, també Chiqui. Cau Prosinecki i es falta favorable al Madrid. Minut 19 de la primera part del Camp Nou. Primer partit de Lliga, en directe al 33. Guanya el Barça per 1-0. Picarà la falta Prosinecki, també molt a prop de la pilota Llorente. Atenció al cap de Zamorano. Estretament vigilat. Ivan Zamorano quan juga Prosinecki. Ha aguantat massa la pilota Prosinecki, ha la passada, tallat pel Barça Chiqui. Aquest és Mikhail Laudrup, encarant Prosinecki. Laudrup cap a Stoichkov, que bona la passada fora de joc de Vaquero. Ha trigat el jutge de línia a aixecar la bandera i pràcticament podríem dir que el fora de joc l'han marcat els jugadors del Madrid. Ha aixecat, ha baixat i ha aixecat la bandera. Fins que els jugadors del Madrid no han aixecat el braç, no s'ha vist la bandera del Linesman, del jutge de línia. D'aquí les protestes de Charlie Reixac des de banqueta. Aquí veiem la rematada que no ha pogut fer la jugada última d'atac del Barcelona, Risto Stoichkov, marcat per Zamorano. Quan juga el Barça, encoratjat pels seus seguidors. No ha sortit la pilota segons el jutge de línia. Mitchell cap a Butragueño, cau a terra Butragueño. Han tret per Koeman, l'àrbitre diu que no ha passat res. I ara sí que hi ha falta favorable al Barcelona per l'empenta sobre Eusebio. Som al minut 20 de la primera part del partit. El Barça guanya per 1-0. Aquí tenim repetida la caiguda de Butragueño i en aquesta repetició s'aprecia perfectament com no hi ha hagut empenta de Koeman. En el primer moment podia haver donat la lleugera impressió que sí que Koeman hagués arribat a contactar amb Butragueño, però en la repetició s'ha apreciat perfectament com l'holandès no tocava el madridista. Laudrup ha pogut treure la pilota. Lassa va de bòlit la defensa del Madrid quan juga Prosinecki cap a Luis Enrique. Pressionant el Barça en el centre del camp amb Hierro, que fa el desplaçament llarg. Talla Juan Carlos. Cop de cap de Zamorano davant de Guardiola. Aquest és Mitchell. Mitchell enviant a l'espai lliure pel ràpid Llorente, centrada Llorente. Atenció al salt de Luis Enrique. Zamorano a la frontal de l'àrea. Prosinecki, el xut de Prosinecki. Recupera la pilota, Mitchell cau a terra. Mitchell i és falta favorable al Madrid. Atenció Prosinecki. Atenció als llançaments de Prosinecki. Aquí tenim la jugada repetida que havia retallat Mitchell i com Juan Carlos li ha de fer la falta. L'any passat Prosinecki només va jugar 3 partits, però va aconseguir un gol contra el Futbol Club Barcelona. Un gol espectacular. Molt maco. Llançament de falta al Santiago Bernabéu. Atenció al xut del davanter croat Robert Prosinecki. Zubizarreta col·locant la barrera. Minut 22. Llença Prosinecki, la pilota desviada per la tanca defensiva, surt de corna. El segon favorable al Madrid arriba al minut 22 i mig de la primera part del partit.
El llançament i el cop de cap de Vaquero canvia la pilota a corna. Esplèndid avui el cap de Vaquero. Déu-n'hi-do. Prosinecki serà l'encarregat de treure el córner. Farà ara un senyal cap als seus companys i aquests, gràcies al gest de Prosinecki, sabran cap a on es fa el llançament. És el codi de senyals que utilitza el Madrid de Floro. Prosinecki intentant retallar l'entrada, el marcatge de Chiqui. Déu-n'hi-do amb l'esquerra de Chiqui. Ha enviat la pilota fora davant de Chiqui Begiristain, convertit en fals lateral esquerra. Chiqui s'encarrega de tapar les entrades per la banda de Mitchell quan hi ha hagut falta. Indica López Nieto, favorable al Madrid. Una falta protestada pel públic que en tenia el contrari. S'ha aixecat de la banqueta Floro. Segons el senyor López Nieto, Laudrup ha posat el peu, ha baixat el peu. Atenció, llançament de la falta, cop de cap de Nando. Estava completament sol Nando quan recupera aquesta pilota. Butragueño a l'interior de l'àrea. Molt bé Ferrer. Cabelli ha pres la pilota Ferrer a Butragueño. Jugant cap a Guardiola. Teva meva. Ferrer ara, però no pot controlar aquesta pilota que acaba sortint fora, favorable al Madrid. Ha rebutjat ara Koeman. Domini del Madrid. Quan treu la pilota Nadal, buscarà el contraatac al Barça. Stoichkov intentant trencar la cintura dels seus marcadors. Ha tallat pel Madrid. El reconvertit lateral dret Llorente. Aquest és Zamorano. Molt bé, Juan Carlos li pren la pilota. Guardiola cap a Chiqui. Eusebio amb Laudrup. El públic celebrant aquestes accions del Barcelona, però ara la pilota ha rebotat a la cama d'Eusebio. S'ha tret de banda Butragueño i Koeman. Butragueño que entra a l'àrea, ha posat esplèndidament la cama a Juan Carlos. Juan Carlos que cau a terra, falta de Mitchell. Falta de Mitchell sobre Juan Carlos. Minut 25 d'aquesta primera part al Camp Nou. El Barça guanya per 1-0 gràcies al gol marcat al minut 4 per José Mari Vaquero. Nadal i Lassa, se'n va molt bé Nadal. I l'àrbitre però marca falta favorable al Madrid. Ha interpretat que hi ha hagut falta en el frec a frec entre Nadal i Lassa del jugador barcelonista. Aquí veiem l'acció repetida i més sembla falta de Lassa Nadal que no pas el que ha xiulat l'àrbitre. Ha canviat la direcció de la falta, efectivament. Koeman intentant que Zamorano no controli amb comoditat la pilota, passada cap a Luis Enrique, reclamava fora de joc Ferrer. Aquí en canvi ara no xiula la falta de Luis Enrique sobre Ferrer. Si abans ha xiulat la falta de Nadal, i acaba més ensenyant targeta groga per Ferrer, el senyor López Nieto. És la primera del partit, arriba al minut 26. El senyor López Nieto treu una mitjana de 5 targetes llargues per partit. De moment en du una. Primera targeta groga del partit sobre Albert Ferrer. Atenció al llançament d'aquesta falta. Zamorano disposat ja a la rematada de cap. La centrada Prosinecki, ha tocat bé amb la mà dreta, Zubizarreta allunyant la pilota de l'àrea i sortint aquesta finalment fora de banda, favorable al Madrid. Deixa el servei de banda Hierro per Llorente. Quan ara diu el senyor López Nieto que Llorente ha fet de forma incorrecta el servei de banda. L'out serà pel Barcelona. I Benito Floro, que està més gesticulant, més actiu que en altres partits a la banqueta. Mitchell, molt tancada la seva centrada a les mans de Zubizarreta, que fa un ràpid servei de porta. Ha enviat la pilota però cap a Lassa. Juga Prosinecki, marcat ara per Nadal. Mitchell per Fernando Hierro, es desmarcava Llorente, l'ha vist bé Fernando Hierro, el persegueix Stoichkov i es corna favorable al Madrid. És el tercer, 5 fins ara
5 fins ara, 3 favorables al Real Madrid, 2 al Futbol Club Barcelona. Atenció al servei del corna, càrrec de Prosinecki, s'acosta Llorente, s'ha tocat els cabells Prosinecki, fa la centrada, més oberta que les anteriors, Zamorano! La pilota fora! Impressionant la capacitat de salt que té Zamorano. Aquest home, més que saltar, com aquí podran veure, vola. Com ha volat Zamorano, guanyant-li l'acció a Nadal, que és un altre jugador que va meravellosament de cap. Fa la impressió que l'estratègia dels corners s'acaba Vegin com bota, aquí. Com salta Zamorano. L'estratègia dels corners s'acaba en el salt de Zamorano. És tot un espectacle el xilè en aquest aspecte, en aquesta vessant del joc. La pilota ha sortit fora de banda, favorable a Barcelona. Aquí tenim Nadal, avui jugant de fals extrem. Laudrup, cap a Ferrer, hi ha hagut canvi de posicions en l'atac del Barcelona. Ara Stoichkov està jugant per l'esquerra. Vaquero cap a Stoichkov. Juan Carlos. Amb Stoichkov envoltat de jugadors del Madrid. Hi ha falta de Zamorano sobre Risto Stoichkov. Es dol Stoichkov de la puntada, Déu-n'hi-do. No ha tingut mala intenció Zamorano, però és una puntada dolorosa. La puntada ha estat a l'alçada del turmell. Aquí tenim Ivan Bambam Zamorano. Vaquero deixa passar molt bé per Laudrup, aquest per Stoichkov. Era una jugada filigrana del Barcelona que ha pogut tallar la defensa al Madrid. Laudrup posant el peu davant Mitchell. Llorente rebutjant. Guardiola cap a Juan Carlos. Laudrup. 1-0 guanya el Barça. Som en el minut 30. Cau a terra Laudrup. Hi ha falta de Sanchís i López Nieto. Traurà targeta. La segona del partit, la primera per un jugador del Real Madrid, David Sanchís, al minut 30 de la primera part. S'acosta la mitjana de més de 5 targetes per partit. Aquí tenim l'andalús. Antonio Jesús López Nieto va sorprendre la seva designació pel partit d'avui. És la primera vegada que López Nieto arbitra un Barça-Madrid. D'aquesta categoria, sí. Aquí cap a Laudrup. Ha pogut tallar la defensa al Madrid. Ha xiulat els juvenils, dèiem, concretament al mini-estadi. Empat a 0 entre el Barça juvenil i el Real Madrid juvenil. Una lliga que va acabar guanyant el Real Madrid per gol a baràs. Charlie Reixac comentant amb Johan Cruyff aspectes del partit. És una altra vegada fora de banda favorable al Barcelona. Des de la banqueta del Barcelona s'està demanant un i altre cop que per favor es controli el joc, la pilota, perquè la pilota es perd molt ràpidament i torna a peus dels jugadors del Real Madrid. Vaquero per Guardiola. Zamorano amb Juan Carlos. Hi ha falta favorable al Madrid. S'ha de repetir el llançament de la falta, indica l'àrbitre. Està seguint bastant de prop el joc el senyor López Nieto quan veiem aquí la falta de Juan Carlos sobre Zamorano. Atenció a l'internada de Llorente. Ha pogut rebutjar Eusebio. Aquesta pilota centrada amb cert perill sobre l'àrea del Barcelona. Ha sabut reaccionar en els últims minuts al Madrid, que està acostant-se amb cert perill als dominis del Barcelona. Prosinecki, Nadal. Falta de Nadal sobre Prosinecki. I compta perquè amb Zamorano a l'àrea qualsevol jugada semblant a aquesta és sinònim de perill. Que bé s'ha esmunyit aquí Prosinecki dels dos jugadors del Barcelona. Un, dos, tres, quatre jugadors del Madrid a l'àrea del Barça. Farà el servei de la falta Prosinecki, que obrirà segurament la pilota cap al segon pal. Era falta. Falta ara de Nando, que s'ha repenjat
sobre les espatlles de Ferrer i l'ex-blaugrana Nando, que, com aquí veiem, comet aquesta clara falta sobre Albert Ferrer. S'ha empipat molt Benito Floro. No és estrany que el senyor López Nieto sigui al damunt dels jugadors, al damunt de la pilota concretament, som al minut 33 de la primera part, entre d'altres coses perquè el senyor López Nieto va ser el que millor va fer les proves físiques que els hi fan els àrbitres abans de començar la temporada. És a dir, és el Carl Lewis de l'arbitratge espanyol, el senyor López Nieto. Per dir-ho així. El fill del vent. Juga Ferrer. Cap a Guardiola. Vaquero, l'autor del gol. Caient al marcador i que dona avantatge al Barça, 1-0. Eusebio, cap a Nadal. Ara comença ja la circulació de pilota del Barcelona. Quan ha acabat perdent la Nadal. No hi ha gaire control de pilota, efectivament, avui per part del Barça. Butragueño ha pogut superar l'entrada de Nadal. Fa la centrada Lassa, talla Juan Carlos. Butragueño amb la pilota a l'interior de l'àrea. Posa la cama Ferrer i és un altre corna favorable al Madrid. El quart favorable al Real Madrid. Som al minut 34 ja de la primera part del partit. Guanya el Barça per 1-0 des del minut 4. Marcat Vaquero. Però fa la sensació que el Madrid s'ha pogut refer de l'impacte psicològic del gol del Barça. S'ha refet el Madrid. I això sempre és perillós. Hi ha un autèntic niu de jugadors a l'àrea petita perquè segurament Prosinecki busca una centrada tancada i López Nieto ha marcat fora de joc de Butragueño. Hi havia tants homes dins de l'àrea, però no la gran, de la petita, que finalment Butragueño s'ha quedat en fora de joc. Laudrup per Stoichkov, fora de joc. S'haurà de veure una altra vegada aquest fora de joc. Aquí veiem la jugada anterior. Ha marcat falta López Nieto, no pas fora de joc. Ha marcat falta de Nando sobre Zubizarreta. No fora de joc de Butragueño. Llorente, que es torna a escapar per la banda dreta, fa la centrada. Zubizarreta, que s'ha quedat a mitja sortida. La pilota s'ha passejat per l'àrea del Barcelona i acaba sortint fora de banda. Juga Eusebio cap a Guardiola. Chiqui amb Vaquero, Chiqui. Ara ha tocat bé la pilota al Barça, Guardiola molt bé, s'ha tret de sobre Prosinecki, fa aquesta passada esplèndida cap a Nadal, atenció al contraatac del Barça, Nadal buscava Stoichkov, però tallant Nando. Nadal buscava Stoichkov, però ha tallat Nando. Està escalfant Goicoechea. La passada llarga de Prosinecki es perd fora de porteria, favorable al Barcelona. El servei de porta de Zubizarreta cap a Koeman. Ens acostem al minut 36. Aquesta ha estat l'ovació que encara continua per part d'altres esportistes dels Paralímpics que seguiran des de la graderia les incidències d'aquest Barça-Madrid. Dèiem, hem pogut escoltar l'emocionada ovació del Camp Nou. Els esportistes de la delegació de la representació espanyola que ja han aconseguit alguna medalla en aquests Jocs Paralímpics de Barcelona 92. Fan a la banda. Chiqui per Juan Carlos. Stoichkov i Llorente. Falta favorable al Barça. Desplaça Llorente, el búlgar del Barcelona, Risto Stoichkov. Aquí veiem l'empenta, com lluitaven els dos per la posició. Com si fos això un partit de bàsquet. Ha tret Stoichkov, canviant el joc cap a Eusebio. Eusebio se'n va molt bé de Luis Enrique, fa la centrada cap endarrere, no ha estat aquí ràpid Nadal. S'hagués quedat completament sol Nadal, però ha estat molt viu en defensa Prosinecki. Prosinecki que treu la pilota. Té una tècnica prodigiosa Prosinecki. Mitchell tocant de taló, Koeman. I és falta favorable al Madrid per l'entrada de Ronald Koeman sobre Luis Enrique.
Xiula Benito Floro des de la banda intentant fer arribar alguna instrucció als seus jugadors. Quan ha refusat ara Farre. Aquest és Luis Enrique, perdó, Lassa cap a Nando. Busca un canvi de joc Nando. Ha relliscat Chiqui. Ha pogut tocar Mitchell cap a Llorente. Atenció a la jugada per la banda dreta. El Madrid centrada a Mitchell cap al segon pal. Cop de cap de Luis Enrique i pilota per Zubizarreta. Intentant ara sorprendre el contraatac al Barça al Madrid. Eusebio cap a Guardiola. Ja s'ha replegat en el seu propi terreny de joc l'equip madridista. Hi haurà canvi ja mateix. Juan Carlos ficant cap a Stoichkov, cop de cap de Llorente, salta Laudrup, ha saltat més Nando. I hi ha falta de Juan Carlos sobre Mitchell. Podria ser substituït pel que han estat comentant Johan Cruyff, fins i tot Txiki Begiristain, perquè a l'haver col·locat Llorente i Mitchell al cantó dret són dos homes rapidíssims i podria haver-hi reestructuració per aquesta zona del camp. Fins ara han comès 16 faltes dels jugadors del Barcelona. 12 els jugadors del Real Madrid. Johan Cruyff donant les darreres instruccions a Jon Andoni Goicoechea. És Fernando Hierro. Ens acostem al minut 40 d'aquesta primera part. Guanya el Barça per 1-0 gràcies al gol matiner en el minut 4 de José Mari Vaquero. Nadal cap a Eusebio, passada llarga buscant Stoichkov. Li està costant ara sortir en el contraatac al Barcelona. Mitchell i Txiki Begiristain i és falta de Mitchell sobre Txiki. Li havia pres bé la pilota Txiki, el jugador del Madrid. Txiki substituït. Aquest serà el canvi en l'equip del Barcelona, el primer canvi. Se'n va Txiki Begiristain i entra Jon Andoni Goicoechea. Txiki, canvi tàctic, la pujada de Llorente i de Mitchell ha propiciat el canvi. Sí, jo crec que sí, perquè estaven entrant molt tant Mitchell com Llorente i jo crec que és millor fer un canvi una mica més defensiu. Les paraules de Txiki Begiristain. Veiem com ara Goico situa a la banda esquerra. És a dir, no hi ha hagut una reestructuració en les posicions dels jugadors del Barcelona. De fet, s'avança Goico jugant d'extrem i qui juga d'interior esquerra és Michael Laudrup. Goico marcarà en aquesta situació del camp a Llorente. Serà l'home que s'encarregui una mica per velocitat de tapar les entrades de Paco Llorente. Ara Laudrup endarrerint la seva posició. En juga Juan Carlos cap a Goico. Goico i Llorente. La puntada forta de Juan Carlos, la pilota ha rebotat a les cames de Mitchell i és fora de banda, favorable al Barça de Johan Cruyff. Elegantíssim, com sempre, Cruyff. Goico ha perdut aquesta pilota que intenta recuperar Nadal. Goico cap a Guardiola. Guardiola posa bé la cama. La pilota ha rebotat en Prosinecki. Butragueño, Vaquero, com sempre molt lluitador cap a Stoichkov. Atenció al búlgar, atenció a Stoichkov. Stoichkov, fora! El xut massa al biaix, massa creuat de Hristo Stoichkov, que ha acabat enviant la pilota fora a la dreta de la porteria de Haro. Ho tornem a veure. Retalla, es prepara el xut, però el seu llançament surt un pèl desviat. Lassa per Luis Enrique. Pilota a l'interior de l'àrea, Butragueño. Marcat per Koeman. Ara el contraatac és del Barça. Amb Stoichkov, l'encara Nando. Stoichkov cap a Vaquero. Llorente ha pogut treure la pilota. Està fent un esplèndid partit Paco Llorente. Tot i jugant de defensa, podríem dir que Llorente està sent un dels millors jugadors del Madrid. Sens dubte dels més ràpids. Això ja ho sabíem, però que Llorente jugant de defensa estigui actuant a tan bon nivell no deixa de sorprendre. La velocitat que té. Juga Prosinecki cap a Hierro. Prosinecki dominant el Madrid, el control de la pilota en aquests últims minuts.
La centrada molt passada de Lassa a les mans de Zubizarreta. Fins ara molt segur el porter del Barcelona. Fa un llançament llarg Zubizarreta, que estava pressionat per Zamorano. Tot l'avantatge està per la defensa del Madrid. Prasinecki, cap a Hierro. Llorente. Llorente i Mitchell. Ara Goico ha estat molt atent. No s'ha decidit a fer la passada cap a Zubizarreta per tot l'enrenou que hi ha amb la nova regla. I els entrenadors que segueixen amb moltíssima atenció el joc des de les seves respectives banquetes. Entrem ja en l'últim minut d'aquesta primera part. Guanya el Barça per 1-0 des del minut 4. El gol marcat per José Mari Vaquero. Nadal cap a Ferrer. Koeman. Koeman traient la pilota cap a Juan Carlos davant de la pressió que li feien Butragueño i Zamorano. La combinació entre Goico i Laudrup. S'ha creuat Sanchís i ha enviat la pilota fora de banda, favorable al Barcelona. Joan Antoni Goicoechea, que ha entrat fa 4 minuts al terreny de joc en el lloc de Txiki Begiristain. Laudrup que treu de banda cap a Goico. I és fora de banda favorable, segons indica el senyor López Nieto al Madrid. Sanchís per Hierro. Llorente. Cap a Hierro. El canvi de joc de Fernando Hierro cap a Mikel Lassa. Som ja en temps de descompte, passen 7 segons del temps reglamentari. Recordin que el joc ha estat ben bé fora de 3 minuts. Ha aturat 3 minuts i mig. Per la lesió de Chendo. Haurà d'allargar, lògicament, el partit en aquesta primera part. El senyor López Nieto quan es produeix aquesta falta de Zamorano sobre Eusebio. Falta que traurà per part del Barça Koeman. Aquí veiem la falta repetida de Zamorano sobre Eusebio. Juga Juan Carlos cap a Laudrup. Una altra vegada pilota per Juan Carlos. Goico i Llorente. Vegin com Cruyff li deia a Juan Carlos la manera en què havia de fer la passada. Atenció a aquest servei llarg. Cop de cap oportuníssim de Nadal, perquè s'hagués pogut quedar sol Zamorano. Però Sineki talla aquesta passada de Guardiola. Talla ara Nadal. No hi ha manera que el Barça controli la pilota en el centre del camp. Cop de cap de Ferrer. Ara el cop de cap és de Juan Carlos. La rematada de Luis Enrique fora. Déu-n'hi-do el xut del Luis Enrique des de fora de l'àrea. Déu-n'hi-do com ha engaltat la pilota el jugador asturià del Madrid, aprofitant el rebuig, tal com li ha arribat la pilota, ha engaltat aquest xut amb la cama esquerra el Luis Enrique, que ha sortit fregant el pal dret de la porteria de Zubi. Passen ja 2 minuts del temps reglamentari. El públic amb els seus xiulets demanen la fi d'aquesta primera meitat, quan hi ha falta de Lassa sobre Stoichkov. Es dol de la ronyonada. És la 5a falta que li fan a Hristo Stoichkov. I aquí tenim el cop que li dona amb el colze, el cop que per darrere rep Hristo Stoichkov amb la mà esquerra. Som al minut 47 i 35 segons. De fet, si l'àrbitre descomptés tot el temps perdut, arribaríem fins al 48 i mig, és a dir, que quedaria un minut i el que pugui descomptar ara... Home, arribaria un moment que no aniríem ni a sopar. Amb el temps que s'arriba a perdre en un partit de futbol. Mastegant xiclet. El ros Richard Witzke. El rostre de dolor. Vegin, 3 minuts, fora ja de 4 minuts de temps perdut. I
I fins ara ha afegit 3 minuts López Nieto de joc en aquesta primera meitat. Goico. Encara no està fi Goico. Ha tingut poc temps per entrar en joc el navarrès. Quan juga el Madrid amb Hierro. Cap a Zamorano. Hierro. Marcat per José Mari Vaquero. Vaquero molt bé posat la cama. S'aprofita del rebuig. Sanchis. Cop de cap de Mitchell cap a Zamorano. Zamorano i Nadal. Ara Nadal està jugant pràcticament de defensa central, encarregant-se del marcatge de Zamorano quan ha rebut un cop Butragueño. I López Nieto ha marcat aquesta acció com a falta favorable al Madrid. Som al minut pràcticament 49. Ara ja Atenció que hi ha targeta groga per Koeman. Targeta groga per Ronald Koeman. La tercera que ensenya el senyor López Nieto. Al minut pràcticament, com dèiem, 49 de la primera part. Si realment és un cop de colze a la cara, la targeta groga no s'explica gaire perquè no ha estat jugant la pilota. Butragueño que es dol d'aquest cop. No sembla que sagni el jugador madridista. Veurem aquí la jugada repetida. Hi ha un cop. Hi ha un cop, però aleshores no és groga. Tampoc es tracta d'una agressió. És un cop de colze a la cara. Atenció al llançament de la falta a càrrec de Prosinecki. Amb Llorente i Goicoechea, atenció, Llorente que es desfà molt bé de l'entrada de tots els jugadors del Barça, continua Llorente posant la cama finalment Eusebio, i ara l'àrbitre del partit, el senyor López Nieto, passant més de 5 minuts del temps reglamentari, acaba xiulant al final de la primera part. Bona nit novament des de l'estadi del Futbol Club Barcelona, en el precís instant en què salten a la gespa els jugadors del Madrid. Aquí veiem Iván Zamorano, veiem si és possible atensar-se cap a Zamorano. La primera mitad, victoria del Barcelona, pero juego del Real Madrid. Sí, bueno, creo que ellos nos sorprendió con un gol muy temprano, pero pienso que después el Real Madrid ha demostrado que es un equipo que juega muy bien al fútbol y hemos tenido algunas oportunidades para empatar el partido. Es de esperar que en el segundo tiempo, digamos, podamos concretar esas oportunidades que tuvimos en el primero. Corríjame, pero la sustitución de Chendo parece que le ha ido muy bien tácticamente al Madrid. Bueno, creo que es una pena lo que le ha pasado a Miguel, pero sin duda de que creo que con la incorporación de Paco en la punta derecha, creo que hemos tenido más oportunidades de gol, más claras. Pero bueno, lo importante, como te digo, es que cada uno que entra esté en la misma responsabilidad que el que salió y que lo haga mejor, ¿no? Gràcies, Bam Zamorano, protagonista de la primera meitat amb les seves rematades de cap. 1-0 guanya el Barça. Aquí tenen l'esplèndida rematada de cap. Aquest sí que ha estat un esplèndid cop de cap el que ha fet José Mari Vaquero. Al minut 4 tot semblava que eren flors i violes a favor del Barça. Tot feia pensar que el Barça podria aconseguir una victòria còmoda, però a partir del canvi introduït pel Madrid de Luis Enrique per Chendo, el Madrid ha passat a dominar el partit. Surten els jugadors del Barcelona, és el moment ara d'escoltar alguna impressió dels jugadors del Barça. Albert Ferrer. Les instruccions de Johan Cruyff al vestidor han anat apuntades potser a que es controli més la pilota. Sí, està clar que l'avantatge nostre és això, el domini de la pilota, i des que l'hem tingut han anat les coses bé. Després del gol, doncs, bueno, l'equip no ha controlat com tenia la pilota abans i han vingut els problemes. Ara s'ha de buscar això, que l'equip torni a moure la pilota, doncs, com nosaltres estem acostumats i res més. La primera meitat, els canvis tàctics obligats de Benito Floro han complicat molt la situació del Barcelona. Bueno, cadascú busca el seu avantatge, no? Nosaltres també hem fet un canvi i penso que ara el principal és pensar en nosaltres i pensar doncs, que hem de jugar amb el ritme de la pilota bastant alt. Molt bé, les paraules d'Albert Ferrer, de moment, però el Barça guanya per 1-0. Estan ja els 22 protagonistes del partit al terreny de joc. Només resta ara la presència de la tripleta arbitral encapçalada pel col·legiat andalús Antonio Jesús López Nieto. No hi ha canvis per part del Real Madrid ni per part del Futbol Club Barcelona, com a mínim amb respecte als homes que han acabat la primera part. Recordem que la primera part el Real Madrid ha substituït Luis Enrique per Chendo i el Futbol Club Barcelona
Begiristain ha baixat al terreny de joc i ha entrat Goicoechea. Johan Cruyff, que ja ocupa la seva posició juntament amb Carles Reixac a la banqueta del Barça, tots asseguts a la banqueta del Madrid. Aquí tenim l'autor del gol, José Mari Vaquero, i el senyor López Nieto, l'àrbitre, que ja acaba de saltar al terreny de joc, amb la qual cosa no trigarà gaire a començar la segona meitat. Farà la secada inicial en aquest segon temps al Barcelona. Veiem ara, però, en aquest començament de la segona part, com Jon Andoni Goicoechea s'està situant d'extrem, però per la banda dreta. La seva banda, podríem dir que natural, tot i que moltes vegades Goico alterna la dreta amb l'esquerra. Nadal per darrere de Guardiola. També pot ser una disposició tàctica ordenada per Johan Cruyff. I Stoichkov, que se'n va cap a l'esquerra. Aquestes són les botes de Vaquero. Acaba de començar ja la segona part d'aquest primer partit del campionat de Lliga de Primera Divisió. Barça-Madrid en directe al 33. Guanyen els del Barça, guanyen els blaugrana per 1-0. Amb Guardiola cap a Laudrup. Aviam si el Barça pot controlar més la pilota. Passada perfecta. I el jutge de línia que ha aixecat la bandera marcant fora de joc. Un fora de joc bastant dubtós. La primera impressió és que no ho era. Veiem aquí repetida la jugada. Doncs no l'hem pogut veure. Quan juga el Madrid amb Luis Enrique, que s'ha desfet d'Eusebio. Centrada de Luis Enrique, cop de cap de Koeman. Eusebio enviant cap a Laudrup. Vaquero tallant la pilota a Mitchell. Juga pel Madrid Llorente. Davant de Llorente, Juan Carlos. Obre cap a Zamorano. Jugant per la banda dreta. El davant centre del Madrid, centrada. Zamorano, cop de cap de Koeman i un altre corner favorable al Madrid. És el cinquè, el primer d'aquesta segona part. El cinquè favorable al Real Madrid. Molt just, molt dubtós. Encara que possiblement sí que ho era el fora de joc anterior de Risto Stoichkov. En línia o un pèl més avançat. En aquest cas, davant del dubte, li donem el benefici del dubte a l'àrbitre o al jutge de línia. Ha esclatat un petard molt a prop d'on es troba Prosinecki. Disposat a llançar aquest corner, de treure els papers higiènics. Les rotllanes de paper higiènic que s'havien llançat al terreny de joc. Robert Prosinecki. Mitchell. Ha desviat la pilota al Laudrup. Atenció, el cop de cap a les mans de Zubizarreta de Hierro. Podia haver estat el gol de l'empat. Podia haver estat el gol del Madrid. Eusebio aguantant potser un pèl la pilota. Eusebio cap a Laudrup. Quina bona oportunitat que ha tingut el Madrid. Laudrup amb Stoichkov. Vaquero no controla la pilota al Barça. Ocasions de gol, 3 pel Madrid, 3 pel Barcelona, 2 més al Madrid, 5 en total per l'equip madridista. La rematada ara de Fernando Hierro podria haver estat mortal. Butragueño, massa llarga la passada, protegeix la pilota a Goico i aquesta finalment acaba sortint fora de porteria. La centrada de Prosinecki, el cop de cap de Hierro, no pas de Zamorano, de Hierro, ha anat a les mans de Zubizarreta. Està escalfant Guillermo Bor. Juga Guardiola cap a Koeman. Koeman per Ferrer. Ferrer se'n va molt bé de Luis Enrique. Continua el Xapi. El públic ara anima el Barça. Laudrup retalla l'entrada a Mitchell. Laudrup que es prepara pel xut, continua Laudrup, Stoichkov, no ha arribat la pilota al búlgar perquè ha posat la cama oportunament pel Madrid. Hierro, talla Guardiola. Vaquero, obrint cap a Juan Carlos. Juan Carlos per Stoichkov, fora de joc. Fora de joc de Risto Stoichkov. Era clar aquí, com es pot veure en la repetició. Perfecta aquesta repetició.
el fora de joc de Risto Stoichkov. Hi ha hagut falta a Ferrer. La falta ha estat d'Albert Ferrer sobre Zamorano. Som en el minut 4 amb 20 segons d'aquesta segona meitat. El Barça guanya per 1-0 des del minut 4, però de la primera part. Aquí tenim repetida la falta a Ferrer. Jugant al Madrid. Amb Nando cap a Prosinecki. Prosinecki se'n va de Guardiola. Recupera la pilota al Barça. Guardiola cap al Laudrup. Vaquero. Obre cap a Stoichkov. El control de pilota del búlgar. Exhibició particular de Stoichkov. Koeman cap a Eusebio. Ha entrat per Luis Enrique. Guardiola cap a Ferrer. Bon control de pilota. Ferrer cap a Laudrup. Aviam si el Barça pot controlar la pilota com li agrada a l'equip de Johan Cruyff. Ara comença a ser el Barça. Aquest equip ara comença a ser el Barça. Stoichkov, falta a Llorente. El Barça està jugant aquesta segona meitat amb 4 defenses. Està actuant de central Nadal en aquesta segona part. Quan aquí veiem la puntada de Llorente sobre Stoichkov. I el Real Madrid està fent escalfar Alfonso. L'home que juntament amb Hierro han estat els dos únics convocats. Mitchell. Amb Mitchell, perdó. Per Javier Clemente. La convocatòria sorpresa d'on han caigut Butragueño i Sánchez. La passada llarga que persegueix Nadal lluitant amb Butragueño. Nadal que no es decideix a servir cap a Zubizarreta, ho ha fet cap a Juan Carlos. Amb la nova norma els jugadors tenen pànic a passar la pilota al porter, quan en definitiva el porter pot ser un element més, un company més, a servir-li la pilota perquè aquest jugui amb el peu. Si estaria encantat Si està amb la nova desmarcat. norma, seria Higuita, que era un rei amb la pilota als peus. Li van fer per ell. Vol veure Juan Carlos cap a Koeman. Juan Carlos s'anticipa la defensa del Madrid, el control de pilota de Stoichkov. Li donen instruccions a Goikov perquè li digui a Stoichkov que jugui en punta, que no reculi, que no endarrereixi la seva posició. Puntada de Ferrer, perquè això permet llavors avançar a la defensa del Madrid si no tenen homes per marcar darrere. Butragueño amb Zamorano, el xut de Hierro fora. Havia fet bé la paret al Madrid. Deixa Zamorano per Hierro i aquest engalta. Sortint el xut del malagueny, desviat a la dreta de la porteria de Zubizarreta. Ha estat el setè xut a porta del Real Madrid, 4 n'ha fet el Futbol Club Barcelona. Una targeta per Zubizarreta, teòricament per perdre temps. La tercera que veu el jugador del Futbol Club Barcelona, la quarta que ensenya el senyor López Nieto. Ens acostem mica en mica a la seva mitjana. 5, una miqueta més per partit. Doncs 3 han estat per jugadors del Barcelona, només una pels jugadors del Madrid. Som en el minut 8 d'aquesta segona part. El resultat és d'1-0 favorable a Barcelona. Hi haurà targeta. Això podia ser expulsió si li hagués assenyalat la targeta groga. Però això no com l'ha tret. Sanchís, com sap que Sanchís té targeta groga, per això no hi ha targeta. Per això no l'ha tret. Ho ha vist clar. Ja entrem en les compensacions, en les especulacions. Això havia de ser targeta, senyors. El senyor López Nieto anava a treure targeta, però ha vist molt clar que tenia targeta groga. Que Sanchís era el que tenia targeta groga pel Madrid, se l'ha guardada. Aquí està malament el senyor López Nieto. Se li ha vist el llautó. Ha tallat la pilota molt bé Nando per la defensa del Madrid. Nando cap a Luis Enrique.
No és el fort de Nando. Les passades. Un crida, l'altre xiula. Són Cruyff i Floro. El que no fan és gastar cadira. Pràcticament tota l'estona drets. Tenen el coixinet de la banqueta sense estrenar. Juga Prosinecki. Som en el minut 9 i mig d'aquesta segona part, en directe al 33 des del Camp Nou, la primera jornada de Lliga Barça-Madrid. Guanya el Barça per 1-0, s'endú la pilota Koeman. Guardiola, de rematar, Hierro fora! No s'ho ha pensat dos cops. Bubu Hierro, a l'hora d'engaltar aquesta canonada. Cara a cara, Cruyff i Hierro. No està content Johan Cruyff com està jugant el seu Barcelona. Minut 10, 1-0 en el marcador, segona part. Val de moment el gol de Vaquero al minut 4 de la primera meitat. I una altra pilota pel Madrid. Passada llarga cap a Zamorano, marcat per Nadal. És fora de porteria. És fora de porteria, segons l'àrbitre. Reclamaven falta els jugadors del Madrid. Veiem aquí la jugada repetida. Aviam si no ens tapa Koeman. La línia no l'ha donat, l'àrbitre tampoc. La línia ha marcat directament fora de porta. Ha semblat com si Zamorano avancés la pilota i després deixés caure, no? Nadal. Amb Koeman pressionant el Madrid sobre l'home del Barça que juga la pilota. Ara pressiona Zamorano sobre Nadal, ha tret bé la pilota Nadal cap a Laudrup. Laudrup! I Haro! Ha parat la pilota Haro davant de l'esplèndid xut de Michael Laudrup. Ha jugat molt bé en aquesta acció Michael Laudrup i el seu xut l'ha atrapat perfectament el porter madridista Haro. Servirà de banda pel Madrid l'Olímpic Lassa. Sobre Luis Enrique, ha tallat el Barça. Pilota per Eusebio. Guardiola. S'anticipa Mitchell. Guardiola roba la pilota. Recupera Nando. Cop de cap de Hierro davant Laudrup. Llorente. Ara és Juan Carlos cap a Vaquero. Vaquero cap a Ferrer. Ferrer molt bé per Goico. S'anticipa però Lassa. Atenció que la pilota encara és bona per Goico. Goico i Prosinecki. Aguanta la pilota el navarrès. Cedeix cap a Guardiola. Vaquero amb Guardiola. Ara és Laudrup. La comença a tocar el Barça. Per l'esquerra Stoichkov. Retalla Laudrup cap a Vaquero. Vaquero. Stoichkov no pot arribar i la pilota que va sortir a córner. No ha pogut aprofitar el rebot Stoichkov. I la pilota ha acabat sortint a córner. És córner. És el tercer favorable al Futbol Club Barcelona, el primer d'aquesta segona part. Ha tocat la pilota Lassa i no hi ha pogut arribar pels pèls Stoichkov. Es torna a engrescar el públic, ara torna a animar l'equip. I és que ja se sap que això d'animar l'equip sempre està en funció del joc que fa l'equip perquè s'engresqui i animi el públic. Ha tret la pilota Sanchis cap a Llorente, intenta recuperar Vaquero, ho ha fet finalment Stoichkov, que fa un petit embolic amb la pilota. Juan Carlos cap a Ferrer, compta amb la pressió al Madrid i amb l'entrada de Luis Enrique. Passada llarga que acaba a les mans de Haro i l'innocent Stoichkov que s'ajupia per no xocar, per no topar una altra vegada amb Haro. Zubizarreta enviant cap a Laudrup. Aquí veiem Nadal que es queixa d'un cop a la zona dels ronyons. Goico i Eusebio. Ferrer amb Nadal. Nadal ha entrat per Zamorano, tret bé la pilota Nadal, que havia jugat Nadal. Guardiola cap a Juan Carlos. Eusebio
Ha tallat momentàniament el Madrid quan hi ha falta de Luis Enrique sobre Eusebio. Luis Enrique és aquell jugador que fa tantes faltes en el Madrid. I això que juga de davanter. És el davanter més brut de la primera divisió espanyola, sens dubte. Si veiessin Goico, està més sol que un mussol. Doncs de moment no el veuen. Koeman cap a Juan Carlos. Continua Juan Carlos. Va escollir molt bé a dos contraris. Busca el tercer. Juan Carlos cap a Vaquero. Guardiola per Eusebio. Goico completament sol per la dreta. Ara l'han vist. Però ara també el marquen. Centrada a Goico, posant la cama a Luis Enrique. Treu la pilota com pot Lassa. Ferrer. I Goico, que no pot evitar que la pilota surti fora de banda, favorable al Madrid. Som al minut 14, pràcticament 15 de la segona part del partit. El Barça comença a controlar la pilota. Guanya per 1-0 des del minut 4 de la primera. Ha marcat Vaquero. Està Alfonso escoltant les instruccions de Benito Floro. No creiem que trigui gaire a entrar al terreny de joc. El jove Alfonso, quan juga en atac al Madrid. Mitchell fa la vaselina fora. Ha buscat aquesta vaselina Mitchell, creient que Zubizarreta estava més avançat. Li diuen a Ferrer al Xapi. Era Bruins Slot el que cridava, que sempre acostuma a ser el que més crida a la banqueta del Barça, que s'emparellés amb Butragueño. Aquí tenim precisament Ferrer per Nadal. Nadal obrint cap a Stoichkov. Ha tallat Llorente. Sanchis per Prosinecki. Prosinecki, a qui li agrada tocar i retocar la pilota. Lassa amb Koeman. Molt bé l'holandès, contundent Ronald Koeman, jugant cap a Guardiola. Laudrup, atenció al contraatac del Barça. Vaquero que se'n va, Vaquero fa la passada. Fora, joc de Stoichkov. Hi havia, segons el jutge de línia, fora de joc de Risto Stoichkov. Veiem aquí la jugada repetida. Doncs no s'aprecia en aquesta ocasió el fora de joc. Dona la sensació que arrencava des de darrere de la defensa Stoichkov. Ha tallat Butragueño. Hierro per Mitchell. Hierro una altra vegada. Mitchell, sol per la dreta Llorente. L'ha vist perfectament Mitchell. Ara corre ja a marcar-lo Juan Carlos. Llorente que fa la centrada a les mans de Zubizarreta. El servei de porta. Quan veiem aquí el fora de joc de Stoichkov, no hi havia fora de joc, el trencava aquest últim defensa del Madrid, Nando. Ara, en canvi, xiulen fora de joc de Zamorano. Aquí tenim el xilè Iván Zamorano. Koeman ha tocat per Nadal. Aquest és Guardiola, Nadal. Juan Carlos amb Guardiola. Eusebio. Trepitja la pilota Eusebio. Obre cap a Laudrup. Davant de Laudrup. Llorente. Ha desviat la pilota Llorente. Aquest és Juan Carlos. Laudrup. Guardiola molt bé. Ha superat l'entrada de Hierro. Vaquero cap a Eusebio. Ficant molt bé cap a Goico. Perfecta la passada Eusebio per Goico. Centrada Goico. Vaquero. No! Encara Laudrup. Fora! Que bona havia estat la passada Eusebio per Goico. La centrada de Goico no l'ha pogut rematar Vaquero perquè ha relliscat.
engalta malament, i després el xut de Laudrup surt desviat a la dreta de la porteria de Haro. Però és per treure's el barret la passada d'Eusebio cap a Goico. Aquest salt d'Eusebio en profunditat són el millor... Ai, llàstima, per poc! Cas on l'olla! Aviam si es fa bullir l'olla. Juga Koeman cap a Guardiola. Ara sembla que el Barça comença a fer bullir l'olla del seu millor futbol. Laudrup buscant Vaquero, que entrava com a davanter centre, tallat Nando, que sap de memòria el joc d'atac del Barça. No en va, ha estat durant 2 anys defensa del Barcelona. Prosinecki. Koeman, que no s'ha decidit a passar cap a Zubizarreta. Li ha pres la pilota Koeman a Prosinecki. Ferrer que se'n va de dos contraris. Atenció al contraatac del Barça. Ferrer cap a Vaquero. Vaquero intentava ficar la pilota cap a Stoichkov. Ha pogut tallar la defensa del Madrid. Talla ara Koeman. Continua Koeman. Obrint cap a Stoichkov. Es desmarca el Laudrup. Li obre l'espai. Xut de Stoichkov. Que atura Haro. Ha estat fluix el xut de Stoichkov. Està esperant tanda per entrar. Amor. Fora de joc. El xut de Stoichkov a les mans de Haro. Hi haurà el segon canvi del Barcelona. Deixarà el terreny de joc Pep Guardiola. Segon canvi a les files del Barça. Es retira Guardiola. Molt enfadat. Molt enfadat. I entra Amor. Se'n va molt enfadat. No ha volgut parlar Guardiola. No, ni parlar. I el que ha dit més val no escoltar-ho. Ha marxat renegant Guardiola. I és que en definitiva no hem d'oblidar que no hi ha cap futbolista que li agradi que el canviïn en un partit. Això és una reacció lògica i humana, la de Guardiola. Juan Carlos amb Stoichkov, quina passada tan bona de Stoichkov. Juan Carlos, és falta. És falta. Un altre de Sanchís. De Sanchís. A qui li acaben de tornar a perdonar l'expulsió. El senyor López Nieto li acaba de tornar a perdonar l'expulsió a Sanchís. Mentrestant, continuen escalfant a la banda 2 jugadors del Madrid. Un és Alfonso i l'altre Toril. Toril és una de les incorporacions del Madrid aquesta temporada. Una de les poques altes. El Barça ha tingut un 57% de possessió de la pilota, el Real Madrid un 43%. I en canvi no ho ha semblat. El Barça ha perdut moltes pilotes. Juan Carlos que es recupera i al costat de la pilota, com és habitual, Stoichkov i Koeman. Floro que s'ho mira. Superior esquerra de les imatges, un desesperat Benito Floro. Treu la falta Stoichkov a les mans de Haro. Molt innocent el servei de la falta de Risto. Stoichkov. Som ja en el minut 23 d'aquesta segona part. Aviam qui para Llorente. Llorente cap a Butragueño, xocant amb Ferrer. L'àrbitre López Nieto diu que continuï el joc. Es lamenta Butragueño. Amor volia obrir cap a Goico, posant la cama oportunament pel Madrid. Lassa cap a Luis Enrique, davant d'ell Nadal. Es deixa la pilota enrere. Luis Enrique. Quan juga Nadal amb Eusebio. Eusebio volia passar cap a Amor. Ha tallat Luis Enrique, aquest és Nando. Nando buscant Prosinecki. Prosinecki i Koeman. S'endú la pilota Koeman.
Massa individualista Prosinecki. Vaquero. Cap a Eusebio. Li demanava la pilota a Goico. I ara Eusebio li fa la passada a Goico quan el navarrès no l'esperava. I Cruyff que s'empipa. És tot un espectacle el que s'està visquent en aquest partit a les banquetes. A vegades hi ha més partit a les banquetes que no pas al terreny de joc. Eusebio amb el cap, Koeman amb el cap una altra vegada. Eusebio li prenen la cartera. Ha recuperat bé la pilota, però hi ha falta. Falta favorable al Madrid. Atenció Prosinecki. Des d'aquesta posició va aconseguir el gol, l'únic gol de la Lliga anterior, un pèl més enrere, però pràcticament l'únic gol que va aconseguir la Lliga anterior en 3 partits que va poder jugar Prosinecki. Atenció a aquell llançament de falta a càrrec segurament de Robert Prosinecki, també molt a prop de la pilota a Hierro. Aquí no s'ha de descartar. I pot haver jugada tàctica. Substitueix en Butragueño. Es retira Butragueño del Madrid. Entra Alfonso. Aviam si podem parlar ràpidament amb Butragueño. Se'n va acabar la banqueta. Segon canvi al Madrid, minut 25. Hi ha 2 jugadors en disposició de xut i capacitat, Hierro i Mitchell, més oberts. En una zona on el Barça no té ningú per tapar forat. Atenció, llançament de Prosinecki, fora! Fregant el travesser, la pilota ha sortit fora. El Madrid que també ha exhaurit els seus 2 canvis. Quan veiem aquí repetit el llançament molt ajustat de Prosinecki, jugant al contraatac al Barcelona. Stoichkov per Goico. Amor amb Vaquero, Amor. Ha perdut la pilota al Barça davant de la decepció del públic. Luis Enrique i Eusebio. Luis Enrique! Penal! Penal! Luis Enrique li ha guanyat la partida a Eusebio en aquesta correguda per la banda esquerra, per la punta esquerra, i Eusebio li ha hagut de fer penal. I atenció que encara podria ser targeta vermella. Doncs de moment ho ha deixat amb la groga l'àrbitre quan veiem aquí. Li ha fet parat. El penal d'Eusebio a Luis Enrique. El llançarà Mitchell, que n'ha fet 3 aquesta pretemporada. Tots per la dreta del porter i per sota. Per la dreta i per sota els 3 que ha xutat a la pretemporada. Atenció al llançament de Mitchell. Minut 27, llença Mitchell, doncs ha canviat al costat. Zubizarreta s'ha llançat cap a l'esquerra. I Mitchell, al minut 27, acaba de fer el gol de l'empat, com aquí tornem a veure. Ha perdut la bota fins i tot Mitchell en el llançament. Ha perdut fins i tot la bota. Vegin com la bota de Mitchell surt volant. I aquesta és l'alegria de la banqueta del Madrid. Quan Mitchell, al minut 27... Això és targeta per pèrdua de temps. Mitchell s'està posant la bota a l'àrea del Barça. El senyor López Nieto, que ja ha cobert el seu cupo, 5 targetes, no li ha ensenyat. Jugant al Barcelona, passada llarga, minut 28, de Koeman cap a Stoichkov. Han xocat aquí Luis Enrique i Koeman. I l'àrbitre marca falta favorable al Madrid. Aquí tenim Luis Enrique, l'home que ha forçat la jugada al penal, que ha permès al Madrid aconseguir el gol de l'empat. Juga Hierro cap a Sanchís. Veurem ara si varia la decoració del partit amb aquest gol de l'empat marcat pel Madrid. Ferrer. Recupera pel Madrid Prosinecki. Aquest és Alfonso amb Koeman. Continua Alfonso
Atenció a la jugada d'Alfonso, retalla Alfonso, és a l'interior de l'àrea, posa la cama Koeman i la pilota acaba sortint a córner. El sisè favorable al Real Madrid. Lògicament, si algú s'ha de veure afectat per aquest gol ha de ser el Barcelona. De fet, la temporada anterior, amb l'empat a gols, el Barça va desaparèixer del terreny de joc en el partit que es va jugar aquí. Hem vist la jugada d'Alfonso que ha acabat en córner que treu Prosinecki, cap a Mitchell completament sol. Aquest és Sanchis, el xut de Sanchis, Zubizarreta, l'ha pogut aturar. Ha pogut aturar el xut de Sanchis, Zubizarreta. En juga Juan Carlos, veiem el xut novament de Sanchis, toca primer la pilota amb la mà dreta, Zubizarreta, i després pot atrapar la pilota en dos temps el porter del Barcelona. Ha acusat el gol al Barça. Minut 30 d'aquesta segona part, el Barça no ha encaixat bé el gol de l'empat del Madrid. Aviam si pot reaccionar l'equip barcelonista. Vaquero, molt bé cap a Stoichkov. Stoichkov que se'n va. I és targeta per Nando, targeta per Mitchell, perdó. La groga per Mitchell. És la segona per un jugador del Real Madrid, la sisena que ensenya l'àrbitre. Veiem aquí la jugada repetida. La falta de Mitchell sobre Stoichkov, que ha trigat un pèl a caure. Li ha enganxat el peu per darrere, a pilota passada, el taló. El que passa que li ha costat caure. Com dèiem, l'àrbitre n'ha ensenyat 6. Recordem, pel Barça, Zubizarreta, Ferrer, Koeman i Eusebio. Pel Real Madrid, Sanchis i Mitchell. Traurà la falta Ronald Koeman. Hi ha 5 jugadors del Barça a l'interior de l'àrea. Nadal! Fora! La rematada de Nadal ha fet sortir la pilota fregant el pal esquerre de la porteria del Madrid. Aquí ho podem veure. Ha saltat molt bé Nadal. S'ha anticipat a la defensa del Madrid amb el seu cop de cap. Però la pilota ha sortit fora. Cares llargues de la banqueta del Barça. Juga Nadal cap a Eusebio. Goico amb Nadal. I la pilota que acaba sortint fora de banda favorable al Madrid, al Barcelona. Goico posa la cama Hierro. Juga Nadal. Koeman cap a Amor. Nadal s'endú aquesta pilota lluitant amb Luis Enrique. Intervé Amor. Goico molt bé ara cap a Eusebio. Atenció a la jugada del Barcelona. Vaquero no ha pogut passar la pilota com ell intentava fer-ho de primeres cap a Stoichkov. Zamorano i és fora de porteria. Aquí tenim Zamorano. Juga Koeman cap a Ferrer. Goico combinant amb Eusebio. Goico per la banda dreta. Posa la cama Nando. I aviam si és falta o fora de banda. Aquí tenim Nando, gran amic de Goicoechea. Eren inseparables quan estaven aquí a Barcelona tots dos. I quan hi ha un partit s'obliden les amistats. La falta la picarà Goico, que li reclama l'àrbitre distància respecte de la pilota a l'Assa. La centrada Goico cap al segon pal, salta Nadal, la pilota morta a l'àrea, posa la cama però Alfonso hi pot allunyar el perill. Juan Carlos se la deixa enrere. Koeman, el primer toc cap a Laudrup. Laudrup s'endú aquesta pilota,
que fica cap a Vaquero a l'interior de l'àrea, Vaquero i Sanchís. Vaquero retalla, molt forçat, posa la cama, finalment Sanchís i envia la pilota fora. Butragueño parlant amb Benito Floro, quan ha tret aquesta pilota Nando, juga Koeman, ara sí que ho ha fet cap endarrere, sense cap problema per subir Serreta. Stoichkov, massa marcat, és falta de Luis Enrique, que per on passa fa una falta i li acaba costant això targeta groga. És curiós que li ha tret després que Stoichkov s'ha quejat. Que això no vol dir que no ho fos, però que s'ha esperat a que l'àrbitre o que Stoichkov li digués el que havia de fer. No està gaire fi el senyor López Nieto. És la 7a targeta, la tercera per un jugador. Ha negociat potser massa amb les targetes. Atenció al llançament d'aquesta falta. Som al minut 35 d'aquesta segona part. Empat a 1 en el marcador. Discutint com si fos la final de Wembley. La falta que li va donar la victòria al Barça, Vaquero, Stoichkov i Koeman. Però possiblement aquí el que xuti sí que és Stoichkov. Es queixa Haro perquè no li fan cas. La barrera no està a la distància ni molt més, La barrera, vaja, no està a la distància ni de bon tros. Doncs ara això és targeta groga. És un dels canvis que hi ha hagut aquesta... Stoichkov, la pilota s'ha estavellat a la tanca defensiva, intenta la rematada. Laudrup s'endú la pilota finalment Juan Carlos. Juan Carlos se'n va de Llorente i finalment la pilota desviada per Paco Llorente acaba sortint fora, favorable al Barcelona. Llorente, que està fent un partidàs, ha desviat aquesta pilota que perseguia Laudrup, recupera però Juan Carlos cap a Nadal, aquest és amor amb Koeman. Goico ha perdut la pilota, Goico ha entrat per Lassa i finalment ara Eusebio li fa falta. Expulsió d'Eusebio. Expulsió d'Eusebio. Luis Enrique i efectivament serà la segona targeta groga per Eusebio, que serà expulsat. El Barça es queda amb un home menys per doble amonestació Eusebio. Quan queden 8 minuts llargs. Aquí veiem Luis Enrique, que li està amargant la nit a Eusebio. Eusebio, potser res a objectar a aquesta targeta, però a Sanchís n'hi han perdonat dues. Sí, bueno, yo el penalti pienso que no le he tocado y por tanto no era tarjeta amarilla. Res més, les paraules d'Eusebio. Eusebio confessa que no ha tocat a Luis Enrique en el penal. Les imatges sembla que diuen que sí que hi ha hagut penal, però Eusebio diu que no ha fet penal. El Barça que es queda amb un home menys. Se li està posant molt cru aquest partit al Barcelona i això que havia començat tot molt bé. El partit havia començat de color de rosa, però se li ha complicat moltíssim aquest partit. El Madrid ara tancat i barrat en el seu propi terreny de joc, esperant els atacs, les embestides del Barcelona. No hi ha hagut fora de banda, treu la pilota Mitchell. Cap a Hierro. Aquest és Luis Enrique. Indubtablement la clau del partit pugui haver estat en la valentia quan hi ha aquesta acció de Llorente amb Juan Carlos enviant la pilota a corna. És corna, tot i que el Linesman havia marcat fora de porteria. L'àrbitre López Nieto ha vist com Juan Carlos tocava la pilota. Dèiem, la clau del partit segurament ha estat en la valentia d'aquest home, de Benito Floro, en el moment de produir-se la lesió de Chendo. Un altre hagués fet entrar un jugador de caire defensiu, ell ha apostat per l'atac amb l'entrada de Luis Enrique, passant a Llorente, jugada lateral, i això li ha donat un altre aire al partit i al joc del Madrid.
Hi ha falta ara sobre Ronald Koeman. La falta ha estat de Nando, l'ex-blaugrana, quan assumava l'atac. Goico buscant la velocitat de Stoichkov. Pot arribar-hi el búlgar a la pilota, però està molt sol. Posa la cama a Lassa i finalment és fora de banda favorable al Barcelona. Ha tret de banda Stoichkov. Juga Koeman cap a Juan Carlos. Laudrup. Amb Goicoechea, que s'endú molt bé la pilota. La centrada Goico, Vaquero! No pot arribar a la pilota. No s'esperava segurament Vaquero que Nando no rebutgés. Llàstima, perquè era una bona oportunitat pel Barcelona. No s'ha esperat l'errada de Nando Vaquero. La centrada amb efecte de Goico havia estat molt bona, però José Mari Vaquero no s'ha esperat segurament l'errada en el rebuig de Nando. Som ja en el minut 40. 2-1, perdó, empat a 1 en el marcador. I de moment el partit calcat al de la temporada anterior, molt semblant. El mateix resultat. Primer va marcar el Barça, sabia que n'havia de fer molts. Els gols a les mateixes porteries, sí. És a dir, tots a la del gol nord. I els gols del Madrid, tots dos gols d'aquells que deixen un cert regust, un gol de penal i el de la temporada anterior, aquella errada de Zubizarreta. Un penal, però, que ens ha semblat a tothom bastant clar, tret de l'autor del penal, d'Eusebio. Per una vegada, sense que serveixi de precedent, el penal a favor del Madrid ha estat claríssim. Sí, sí, el que estranya és que Eusebio digui que no. No hi ha res a discutir. Més quan és un home que no acostuma a mentir ni a fer un joc brut. Un home bastant sincer, Eusebio Sacristán, d'aquí que ens hagi sorprès la seva rotunditat quan ha afirmat que ell ni tan sols ha tocat Luis Enrique. Tot el contrari que ens ha semblat veient la repetició de la jugada. Juga el Madrid, passada llarga de Michel cap a Luis Enrique. Aquest és Hierro. Amb Llorente, es desmarca per la dreta Prosinecki, continua Llorente. Fora de joc de Prosinecki. Podríem dir que avui els grans cracs, els Prosinecki, Stoichkov, Laudrup i companyia, no han lluït com s'esperava d'ells. I atenció a aquesta jugada al Madrid. Treu la pilota finalment Koeman cap a Juan Carlos. Tampoc sembla que el Madrid busqui amb ambició el gol que li pogués donar la victòria. El Barça, que s'ha quedat amb un home menys per l'expulsió d'Eusebio. Som a 2 minuts i mig de la fi del partit. Passada llarga per Vaquero, aquest per Stoichkov! Stoichkov! Gol, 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 gol! Gol de Stoichkov! Quan menys s'esperava, quan ningú pràcticament no ho esperava, ni el mateix Cruyff, Stoichkov acaba de fer el segon gol del Barcelona. Benito Floro s'ha quedat d'una peça. El cop de cap de Vaquero rebutja Haro i Stoichkov molt atent. Remata el segon gol del Barça. El cop de cap de Vaquero, la rematada a boca de canó de Stoichkov, que ha aprofitat ell mateix el rebuig per fer el que podria ser el gol de la victòria al Barcelona. Som al minut 43 i en el 42 i mig Stoichkov, el búlgar d'or, acaba de fer el segon gol del Barça. És el primer gol de Stoichkov a la Lliga. La temporada anterior en va aconseguir 17. Avui ha començat a sumar. Llorente és lesionat, no es pot reprendre el partit. Sembla que s'ha lesionat d'importància. Estan demanant la llitera per retirar Paco Llorente del terreny de joc. Aquí tenim repetida la jugada
que bé s'ha desmarcat Vaquero, que bé li ha fet la passada cap a Stoichkov, aquest engaltat. I finalment aquí, Stoichkov. I som-hi, vinga! Endavant, Barça, Barça! Ei, Acatany també! Stoichkov ha acabat marcant el segon gol del Barcelona i Llorente en el seu intent desesperat de recuperar la pilota, de desviar-la, s'ha obert massa de cames i possiblement s'hagi lesionat els adductors. Veiem aquí la jugada repetida, no s'aprecia fora de joc de Vaquero en el moment de la passada llarga, que si no ens equivoquem ha estat de Koeman, una passada marca de la casa de Ronald Koeman. Vaquero podríem dir que ha estat mig autor del gol, i Stoichkov, que si bé ha perdonat en la primera rematada, l'aturada Bejaro, ha acabat aconseguint amb el seu segon xut el gol que li pot donar la victòria al Barcelona. Un gol que, insistim, ha arribat quan menys s'esperava, perquè qui més, qui menys, aquí tothom ja donava per bo l'empat. Ara som al minut 45, hi ha hagut 1 minut i 57 segons de temps perdut, i veiem com se'n va Llorente, que té un problema al turmell. Se li ha quedat clavat el turmell a terra quan relliscava per tallar l'últim xut de Stoichkov. Això és criminal, això. I això és el pitjor que li podia passar. Pot tenir els lligaments del turmell desfets. Atenció a aquests 2 minuts darrers de partit, i a falta ara. Això hauria de ser targeta si efectivament ha tocat Goico. Si és falta, és targeta. El que passa és que era la segona per Mitchell. I si és targeta, és expulsió. El Camp Nou, que és una autèntica festa. I la jugada que s'acaba d'observar de Zamorano, donant una puntada per darrere a Nadal. Koeman. Aquí. La segona. Atenció a la rematada de Laudrup. Ha aturat Haro. Passa ja 1 minut i 20 segons. Minut i mig del temps reglamentari. S'endú la pilota pel Madrid. Petre diu que continuï el joc. Stoichkov, que s'avança la pilota, i hi ha falta. Falta favorable al Barça. López Nieto no aplicant la llei de l'avantatge. Cara de pomes agres a la banqueta del Madrid. Aquí veiem l'aturada de Haro en l'últim xut del Laudrup. Amb tot això ha anat un pèl que Stoichkov no ha agredit Fernando Hierro. Aquí veiem l'acció anterior de Zamorano. Primer hi ha un lleuger cop de Koeman a Zamorano, però vaja, ni molt menys perquè Zamorano deixi anar la cama. I aquí torna a posar el peu. I acaba el partit. Ha acabat el partit amb la victòria del Barcelona. Victòria inesperada, tal com s'ha desenvolupat el partit.